Illa Balears tenim el gran problema de que el 98% de la producció de l'energia elèctrica és a base d'energies que podríem dir brutes, de combustibles fòssils, de petroli, de carbó, de gas. I clar, només un petit 2% és a partir d'energies renovables. Nosaltres el que volem és invertir aquests percentatges. Som Energia ja ha nascut, oficialment va néixer fa any i mig, més o manco. És la primera cooperativa d'energies renovables de l'estat espanyol. I és una cooperativa de consum o de consumidors que s'agrupen per fer, diguem, compres col·lectives d'energies renovables. Se pot dir que entre tots ens distribuïm els costos de poder consumir energia d'origen renovable. Va néixer a Girona, entre gent de la Universitat de Girona. Va ser un holandès, se va instal·lar a prop de Girona i va investigar a veure si existia alguna cosa parecuda, perquè ell volia connectar-se amb una cooperativa d'aquest tipus i va veure que no n'hi havia. Així que va tirar endavant per crear-ne una. Va vincular altra gent a la Universitat de Girona i a partir d'aquí va néixer el projecte. Bàsicament, el mercat té diverses fases, el mercat elèctric. Hi ha la producció, el transport d'alta tensió, la distribució de baixa tensió, que és la que arriba fins a casa nostra, i després la comercialització o facturació, se podria dir. No? Des de fa un parell d'anys, els consumidors poden triar entre que l'electricitat la paguem a una empresa o a una altra. I amb aquesta llibertat hi ha moltes empreses que han entrat i comercialitzen energia elèctrica que han comprat en el mercat elèctric a l'engròs. Aleshores, la cooperativa el que fa és això. I després, la segona fase serà la producció per crear un balanç zero entre la producció d'energies renovables pròpies de la cooperativa i allò que li ven als socis. Aquesta és la idea. Aquesta finqueta, pues, la mort varen deixar els predins. I clar, jo feia feina a Palma i no venia aquí. Però després van tenir el lot tots, els dos fills i la filla que tenim, i van començar a posar-ho bé, per passar el fin de setmana i els diumenges i en fi. I així hem anat, que se quedi sempre estem aquí. I quasi se pot dir que vivim amb molta cosa d'aquí, de les domàtiques, de les patates, dels ous, de les gallines, de qualque menet, i quasi vivim d'aquí. Fa 30 anys que varen posar la primera placa. Una perquè venien poc i que, per cert, encara la tenim. Una monada ha anat. Mos varen decidir perquè no mos arribava el llum, la corrent, per cable aquest any. Nosaltres no hi veiem gent de diferència en que aquesta sigui jo, més dolenta, que diria jo. Per jo són iguales. Ara, si en vés de 12 plaques, n'hauria posat només 6, pintura no mos bastaria tant. Però bé, mos va estupendo, perquè, ja dic, entre la lavadora i la cuina i la gelera, pues, hi ha moltes coses que en el final del vespre em plaen molt, però no se dona compte de res. A la península, allà han començat la comercialització des de fa uns mesos, i ja també han començat a produir. Fa un parell de mesos es va començar a produir el primer projecte propi de la cooperativa, d'unes plaques solars instal·lades sobre una nau industrial a Lleida. El nostre primer objectiu era arribar a 350 socis, estàvem a punt d'assolir-lo i era per tenir aquesta base social mínima que ens permetés dir que podem començar a fer la passa de comercialitzar també aquí, a les Illes Balears. Aquest és el primer objectiu i una vegada ja arribem en aquest, que serà ben aviat,
podrem comercialitzar i ja haurem de cercar també projectes de producció pròpia aquí a les Illes Balears. Allò més me falta és treure l'aigua. Una vegada que s'espanyi la tenedora, traurem l'aigua amb les plaques solars també, amb energia de solar.